Dins la frondositat d'aquest bosc es troba un dels barrancs esportius més macos del Prepirineu Oriental. L'aigua que baixa per la ribera del castell s'ha obert pas per contraforts de la serra del Catllaràs, formant un rosari de boniques badines que de forma esgraonada anem trobant al llarg d'uns 200 metres de desnivell. A més, el seu accés és immediat, ja que després d'aparcar el vehicle en un minut ja podem començar a davallar-lo. Estem al barranc Pas de l'Escalell. És un barranc més aviat vertical, no tan aquàtic. Avui ens trobem un dia que ha acabat de ploure i l'aigua està terbolosa i marronosa. I és un barranc que té uns 17 ràpels, per tant és un barranc força llarg. A la primavera i també a la tardor, després de pluges generoses, tots els tolls del barranc són plens d'aigua cristal·lina, res a veure amb fer-ho com nosaltres en plena època de sequera estival. Així que, de toll de color marró a toll de color xocolata amb llet, anem baixant amb l'ajuda de la corda per algunes zones bonicament recargolades del barranc. Ja que la carretera passa per sobre nostra, no és estrany trobar alguns objectes que res tenen a veure ni amb la geologia ni amb la vegetació de la zona, com són aquestes grans rodes de tractor. Si fem una volada en direcció cap avall, podrem veure com hi ha un reguitzell de tolls que, per sort, com més avall anem, menys de color xocolata són. El més maco de tot plegat és el continuat descens a través de ràpels que permeten davallar còmodament a les diverses badines, unes més grans i més profundes que d'altres. Això significa que per fer aquest barranc s'ha de dominar molt bé la tècnica de rapelar i, per descomptat, la d'instal·lació de les cordes. És una roca tipus més conglomerat, on podem trobar pedres enganxades unides i el barranc rellisca bastant, sobretot on hi ha la làmina d'aigua i les molses, però es deixa fer bastant bé. A partir d'ara tenim un tram més tancat, on començarem a fer ràpels de grans dimensions, de 20-26 metres, fins al tram final. Molt xulo, la veritat, no sé, és el tercer que faig. És guai que així ràpel rere ràpel rere ràpel, així és com un no parar i així practiquem i aprenem. Una mica bruta, però bueno, millor aigua que no pas que no n'hi hagi, no? Al final del següent ràpel, el fil d'aigua que circula pel barranc es filtra sota terra i desapareix. De totes maneres, les badines o marmites conserven un nivell mínim amb l'avantatge de que a partir d'aquí l'aigua cada cop és més neta. Al final en tenim un de 26 metres. Aquest és el segon ràpel d'uns 20 metres de longitud, amb un petit toll a la part superior. Tot plegat ben encaixonat per la roca conglomerada que forma el llit del barranc del Pas de l'Escalell. Encara que a ple estiu no disposem d'aigua, això no impedeix poder gaudir de les polides formes geològiques que ens envolten. La majoria dels ancoratges a la paret, des d'on es fan els ràpels, són parabols o químics i, a més, units amb cadena, de manera que la seguretat és màxima. No és estrany que aquest sigui un barranc molt freqüentat. Aquesta aigua encara està prou bé, no fa massa pudor. Això vol dir que fa poc portava... Aquest barranc portava bastant de cabal, però com que fa temps que no plou, no tenim prou aigua ara. Està molt freda. A més de freda, l'aigua fa que la polida roca llisqui molt, de manera que sempre cal anar amb compte de no patinar. Per sort, cada cop està més neta i això convida a fer-hi un bon salt en els tolls més profuns. A
Altre cop, el fil d'aigua que baixa pel barranc desapareix sota terra per tornar a aparèixer una mica més avall, i ara sí, completament clara i transparent. Després d'un petit tram caminant al costat del rierol, arribem als dos darrers ràpels. En aquest cas, ràpels acompanyats d'aigua cristal·lina, que forma com uns degotalls amb molsa i formacions de pedra tova. Aquest és de 26. És el ràpel més llarg que trobarem, el ràpel final. Ara ja se'ns acaba l'aigua, tota la que hem pogut agafar, i només queda verticalitat. Una mica alt, la veritat. I una mica buit, però bueno, amb il·lusió. Malgrat haver començat el barranc del Pas de l'Escalell amb aigua marronosa, completament enfangada i bruta, el finalitzem completament al revés, amb poca però totalment neta i acompanyats d'una esponjosa catifa verda que posa el punt final a un llarg descens. Amb aquest últim ràpel finalitzem el barranc, un barranc molt bonic, sobretot quan porta molta aigua, i és molt preciós perquè el tenim aquí al mateix al Berguedà, un espai molt privilegiat per tothom qui pugui accedir.